Molt bona tarda a tothom. Comencem ja en aquesta recta final del cicle aquest dels Dijous Ciències del 2022 sobre l'economia de la ciència i la tecnologia. I avui tenim com a convidat en Lluís Rovira Pato, que ens parlarà de ser o no ser una economia del coneixement, la contribució del sistema cerca, per seguir amb la línia de tota aquesta sèrie de conferències sobre el tema d'economia en la ciència. Només agrair la seva presència i les dels que esteu aquí i en línia, i en Miquel Canals farà la presentació del conferenciant. Moltes gràcies. Molt bona tarda, gràcies, Alícia. Molt bona tarda. Bé, salutacions doncs, als que ens esteu seguint en línia, també a les persones que esteu presents a la sala. Moltes mercès a tots per seguir-nos. En Lluís Rovira Pato va néixer a Girona l'any 68, és biòleg. És doctor per la Universitat de Barcelona l'any 98 i màster executiu en diplomàcia i acció exterior per l'Institut Barcelona d'Estudis Internacionals l'any 2015. Ha dedicat més de 30 anys a treballar en qüestions de política científica des de l'antic, aquí diu Consell, l'antiga Comissió Interdepartamental de Recerca i Innovació Tecnològica, la CIRIT, molt coneguda per alguns de nosaltres en el seu moment, l'Agència de Gestió d'Ajuts Universitaris i de Recerca, AGAUR, i la institució Cerca principalment, i actualment és director d'aquesta darrera des de l'any 2011. En la seva posició actual ha impulsat l'avaluació periòdica i externa del Centre Cerca, la creació del fons de patents Gingell, les polítiques de gènere en la recerca, la creació d'un codi de conducta del sistema Cerca, una estratègia de gestió de dades de recerca i l'avaluació de l'impacte de la recerca, el que se'n diu Research Impact Assessment, entre altres moltes iniciatives. És patró de desenes d'òrgans de govern de centres de recerca i també és membre del Consell Assessor del programa PADRIS, que és el programa d'analítica de dades per a la recerca i la innovació. També de l'AQUAS, és l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries, del Consell Assessor del programa UNI, PhD o PhD de la Universitat de Pàdua, a Itàlia, del Consell d'Administració de CIMNETEC, és a dir, CIMNE és una empresa creada, si no m'equivoco, també el 2011, pel Centre Internacional, el CIMNE, de Mètodes Numèrics en Enginyeria, que és un centre entre l'UPC i la Generalitat. A part d'això, doncs, també ha sigut avaluador europeu de l'eina Human Resources Strategy for Researchers, HRS Ford R, i és director acadèmic del programa GESTI, és un programa que GESTI vol dir Gestió Estratègica de Centres i Unitats d'Investigació i que correspon a la Fundació Empresa Universitat Gallega, la FEUGA. És a dir, que amb totes aquestes credencials, francament, creiem que no podríem haver trobat millor persona per respondre d'alguna manera la pregunta que conté el títol de la xerrada, que ser o no ser una economia del coneixement. I en concret doncs, ell ens parlarà de la contribució del sistema cerca que també coneixes. Moltes mercès. Molt bé. Moltes gràcies. Jo volia començar dient que és un plaer per mi estar a l'Institut d'Estudis Catalans, agrair-vos als organitzadors d'aquest cicle, a la presidenta de l'Institut, i em fa molta il·lusió estar en aquesta sala Joan Coromines. No? Joan Coromines és una persona admirable, no?, treballava com una formigueta, no? Si em permeteu l'expressió, però no parava mai. No? Era de llarga visió i és una mica el que intentem fer a vegades amb algunes de les coses. Intentem apropar-nos a la figura de Joan Coromines emulant una mica la seva manera de fer, no? que és impressionant. Dit això, jo el que volia avui una mica era, veient la temàtica d'aquest cicle de conferències, hi ha un tema que ens preocupa de manera positiva, però ens preocupa, i és nosaltres volem un país on la ciència i la tecnologia siguin importants, tan importants que permetin canviar coses en positiu. No? I potser no tant pels que estem aquí, però sí per les generacions que venen a darrere, perquè es trobin un país on hi hagi oportunitats laborals de bones feines, on no calgui comprar molta tecnologia a l'exterior i coses d'aquest estil. No? Llavors, un país així és un país que té una economia del coneixement forta.
I la pregunta que jo llanço és, tenim, no?, aquesta economia de, del coneixement forta a Catalunya? A veure, tenim una economia del coneixement i podem mirar alguna dada, però no tenim encara una economia del coneixement forta, no? Ah, va. Bueno, això que es veu tan petit, però és igual, ho explico, no, no passa res. Són dos gràfics que són les importacions i les exportacions de Catalunya en un període d'anys recents. No? Llavors, si hi ha quatre línies aquí, i la taronja i la blava són les exportacions de Catalunya amb mitjana i alta tecnologia i la blava amb alta tecnologia. I a l'altre costat, doncs, el mateix, però amb importacions. No? El que importem amb alta i mitjana tecnologia i el que importem d'alta tecnologia. Llavors, en aquests gràfics es pot veure que les nostres importacions superen les nostres exportacions. No? Per tant, no som encara una economia del coneixement forta en el sentit que tenim encara una certa dependència tecnològica que no ens és favorable econòmicament respecte a països de l'entorn. Si hom mira Europa, els grans exportadors de tecnologia són Alemanya, són França, són el Regne Unit. Països com l'Estat espanyol, per exemple, són, no diré insignificants, però són petits, són molt petits. Nosaltres també som petits, en la nostra dimensió també som molt petits. Llavors, no som clarament una economia del coneixement forta, tot i que ho som, perquè veurem que hi ha elements. Llavors, com hi estem aportant per canviar això, per girar una mica la truita en aquest sentit? Doncs és el que jo intentaré una mica comentar avui. Aquí hi ha una altra dada de que, bueno, els colors clars grocs són els innovadors moderats, no?, de la Unió Europea i, bueno, tota la part aquesta, Catalunya i l'Estat espanyol, estem en aquests, la mateixa gamma de colors clars. No? Llavors hem de millorar per poder pujar en aquests colors més verdosos, més intensos, més blaus que volem tenir. Llavors, a on anem bé o on no anem tan bé, no?, en quant a xifres d'innovació segons les estadístiques europees que es fan a tot arreu de la Unió Europea? Bueno, doncs hi ha una sèrie d'indicadors que tracten, per exemple, la part de la població que té doctorat, que té educació terciària, o la formació al llarg de la vida, les publicacions científiques amb coautories internacionals, o les que es fan amb el sector industrial, o els articles més citats. Aquí hi ha tot un reguitzell de diferents indicadors. No? Llavors, a la banda dreta veieu que hi ha uns punts vermells. De tots aquests indicadors, els que tenen un punt vermell és on el sistema cerca i contribueix positivament. Jo aniré explicant al llarg de les diapositives aquesta nit què fem en alguns d'aquests punts, perquè veieu que no queda com un gràfic dins el PowerPoint, sinó que darrere hi ha uns arguments. Algunes d'aquests indicadors estan ben orientats. Els que estan de color verd a les columnes de la dreta vol dir que estem en bona situació, però en canvi els que tenen xifres vermelles vol dir que no assolim les mitjanes europees i és on hem de millorar. I aquí veiem, doncs, clarament que hem de millorar, per exemple, amb la despesa del sector públic i també privat amb recerca, val? Però bueno, això són grans xifres, són les macroxifres, per tant, tampoc està tot a les nostres mans. Hem de millorar amb business process innovators, per tant, innovar amb processos comercials, tampoc està tot a les nostres mans en aquest sentit, nosaltres no ens hi dediquem expressament, i després també amb marques, no? Però bueno, tampoc no és una cosa que nosaltres treballem molt a fons. Però sí que amb la resta de camps, que veieu que aquí hi ha patents, hi ha innovació de productes, innovació de processos, personal que es dedica a les TIC, no? a les diferents tecnologies d'informacions i comunicació, tot això sí que hi contribuïm en certa manera. Llavors, primer de tot, què és el sistema cerca? Perquè jo us vinc a parlar del sistema cerca i potser hi pot haver una mica de dubte, no?, de a què ens referim. Això que veieu aquí en pantalla encara no està aprovat, és l'avantprojecte de llei
que està al Parlament de Catalunya, Llei de la Ciència, al Parlament de Catalunya en aquests moments. No? Bueno, sabeu que amb aquest darrer canvi polític encara no sabem la velocitat amb què això es pot acabar aprovant o no, esperem que sí, però en tot cas aquest text defineix el sistema cerca. El text de llei defineix el sistema cerca. I cerca, el sistema cerca són dos elements, diguem-ne. El conjunt de centres cerca, que són 41 centres de recerca a dia d'avui, i la institució cerca, que és la institució on jo treballo, que és la que intenta complementar, ajudar, coordinar, apretar a vegades, etcètera, les activitats que fan els centres de recerca. Val? Per tant, tot aquest conjunt és el sistema cerca. I el centre cerca, també he deixat aquest article 39 aquí, perquè ens parla de la missió institucional d'aquests centres. No? I quan diu, parla de la missió, bueno, diu són entitats amb personalitat jurídica pròpia, sense ànim de lucre, amb seu a Catalunya, i que tenen com a objecte principal la recerca d'excel·lència, que això crec que tots ho pressuposem, i el seu impacte a la societat. I això és molt important, perquè aquest impacte a la societat vol dir també contribuir en aquesta economia del coneixement de manera clara. Això no hi era fa uns anys, ho hem anat incorporant en els darrers anys, perquè estem convençuts que també hem de treballar això. La recerca fonamental és molt important i s'ha de fer i és imprescindible, però també hem de fer impacte a la societat. I d'aquí que hi aparegui en el text de llei això mateix. Llavors, els centres són aquests. Aquí veieu els diferents logotips de cada un d'ells. Aquests centres van des de l'arqueologia a la física d'altes energies, passant per la biomedicina, l'energia, l'enginyeria civil i moltes de les disciplines que us podeu imaginar. No ho cobrim tot a nivell temàtic, però déu-n'hi-do. Per ser aquests 41 centres, jo crec que l'amplitud és déu-n'hi-do prou gran. Llavors, com són aquests centres? Molts de vosaltres els coneixeu perquè alguns hi heu treballat o heu estat directors, algun de vosaltres, o heu tingut relació amb investigadors. Llavors, són institucions amb entitat legal pròpia, no pertanyen a una institució més àmplia, sinó que cada un d'aquests centres té una entitat jurídica. I llavors, sent així, n'hi ha que són fundacions i n'hi ha que són consorcis, principalment aquestes dues categories. N'hi ha un, que és l'IRTA, que és una mica excepcional, que és una empresa pública. Llavors, el finançament basal és de la Generalitat, en parlarem després, i moltes vegades hi ha més d'un departament de la Generalitat implicat en aquests centres de recerca. Per interessos dels propis departaments, a vegades pot ser el Departament de Salut, el de Agricultura, que ara no es diu així, però ja ens entenem, o el de l'anterior de Polítiques Digitals, que ara em sembla que és Empresa. Bueno, no em feu dir els noms exactes dels departaments de la Generalitat, perquè aquí sí que em perdré, però en tot cas, temàticament, hi ha fins a 6 departaments de la Generalitat implicats en aquests centres de recerca, i també les universitats. Jo sempre dic que els centres de recerca es van crear amb la generositat del sistema que hi ha a Catalunya. No? Per tant, les universitats han estat molt generoses en aquests centres de recerca, ho ha estat la Generalitat. Aquest matí estava a Tarragona amb l'alcalde de Tarragona i també l'Ajuntament de Tarragona ha estat molt generós en alguns dels nostres centres. De vegades hi ha empreses en alguns patronats. Per tant, tot aquest conjunt de la societat catalana ha ajudat a configurar un sistema de centres que té singularitats molt úniques a l'entorn europeu i que estan funcionant. D'aquí una mica destacar aquestes coses. Llavors, aquests centres també s'avaluen cada 4 anys. En els rànquings, si voleu, europeus, a mi no m'agraden molt els rànquings, però a nivell europeu, si anem a veure quants diners han tret les institucions més potents, no? En el top 10, amb xifres absolutes, el conjunt cerca, el sistema cerca, és el número 5. I penseu que aquí, a davant, només tenim els sistemes de centres francesos i els sistemes de centres alemanys. I el cinquè, que són 2 i 2. I el cinquè som nosaltres. D'això en parlarem també més tard i ensenyarem alguna xifra. Som un sistema internacionalitzat, com no pot ser d'altra manera, i em sap greu si deixo anar algun anglicisme, especialment en aquesta casa, però bueno, intentaré no fer-ho massa. Som pol d'atracció de talent, i això és molt bo per Catalunya, per Barcelona, per cerca i per tothom, perquè internacionalitza els nostres entorns i la societat catalana, i els centres, lògicament. És un model particular
i és un sistema innovador, en el sentit que també estem avaluant l'impacte que estem generant en els centres per veure fins on arribem amb la recerca, perquè es podria donar el cas que féssim molt bona recerca però que no es generéssim impacte o que no sapiguéssim quin impacte generem. Doncs ara estem posant fil a l'agulla amb això també. Llavors, els centres són les persones, això ho sabem, i les universitats també són les persones. Per tant, cerca són les persones. Llavors, actualment a cerca hi treballen gairebé 15.000 persones, que són molts, però n'hi ha un 37% que són adscrits d'altres institucions, universitats, hospitals, el CSIC, diferents institucions. Però bueno, tret d'aquest 37%, la resta, el sou, el cobren, diguem-ne, dels centres que, per tant, són personal propi de cerca, en aquest sentit. Llavors, bueno, ja sempre ensenyem la xifra desdoblada amb homes i dones i les xifres globals són bones. Les xifres particulars, sobretot de grup líders, són més discutibles en algunes àrees, però bueno, també hi estem posant fil a l'agulla. I en tot cas tenim un 40% d'estrangers en el personal de cerca. Per tant, quan deia abans que estem internacionalitzats, fixeu-vos en aquest eix d'internacionalització, que són els estrangers que hi treballen, és molt elevat. Bueno, prou elevat, no sé si molt. En algun centre arriba fins al 70%, però la mitjana del sistema és de 41%. Llavors, quina ciència produïm a cerca? La ciència jo diria que vol ser la marca de la casa, és molt important. Sense ciència no hi ha la resta, igual que sense persones no hi ha aquestes institucions, sense la ciència que fan aquestes persones tampoc no estaríem parlant de gairebé res avui. Llavors, nosaltres sempre ens agrada dir que generem coneixement disruptiu. Per què disruptiu? Perquè és un coneixement, com veurem ara amb alguna xifra, que no és una publicació més, és moltes vegades aquella publicació que fa canviar els paradigmes de la ciència a les diferents disciplines. Això és el que ens interessa a nosaltres. Val? Aleshores, si fas ciència disruptiva, això et permet després fer innovació disruptiva. És a dir, jo dic a vegades que la innovació no és canviar el tap del bolígraf de color, La innovació és fer un bolígraf làser o fer una cosa totalment diferent. Val? I això només ho fas a partir de ciència disruptiva. Això és el que intentem fer nosaltres i el que estem apretant perquè passi cada vegada més i més en els propers anys. Llavors, a nivell de publicacions, més o menys publiquem uns 15.000 articles a la Web of Science cada any. Del total que hi ha aquí són 61.000 en 4 anys. D'aquests 61.000 n'hi ha 18.000 que són highly cited papers, per tant, articles altament citats. Per tant, són aquests que fan tremolar les bases de la ciència en diferents disciplines i això ens agrada. I després n'hi ha un 30% que es fan en col·laboració amb el sector privat, cosa que és molt important, perquè això vol dir que l'empresa del país o d'on sigui s'implica a la recerca que fan aquests centres. I això és... també és la marca del cotó de que aquesta recerca interessa, que aquesta recerca permet fer canvis de coses. Llavors, les dades europees. Les dades europees ens han anat bé. I aquí tenim un objectiu clar que comentaré ara després de mostrar les dades. Llavors, en l'H2020, que és l'anterior programa, l'actual és l'Horitzó Europa, en l'H2020 vam tenir més de 1.000 projectes finançats, en vam liderar 450, per tant, una xifra significativa. Vam tenir una colla de IRCs, per tant, ens va anar bé en aquest sentit, i vam tenir, de tots els que hi havia a Catalunya, vam tenir la meitat de tots els que hi havia a Catalunya. Per tant, això també és significatiu en si mateix. I el retorn total que vam tenir de l'H2020 va ser, com a cerca, de 529 milions d'euros. Per posar això en context, ens agrada dibuixar aquest mapa. Això és el mapa d'Europa i ens agrada anomenar-lo com la vall europea de la recerca, aquesta V baixa. Llavors Catalunya està a l'extrem. Catalunya va tenir, aquí no era la versió més actualitzada, però en tot cas no són 529, són 505, però les xifres no varien molt. Catalunya és el número 5 i s'ha mantingut número 5 fins al final. I al davant
Si veieu, a la banda esquerra, a sobre de cerca, hi ha el CNRS francès i el Comissariat de l'Energia Atòmica i de les Energies Alternatives, també francès, que estan per damunt nostre, però val a dir que són molt grans. O sigui, el CNRS té 32.000 persones, més del doble dels que tenim nosaltres. I a la banda dreta teniu, veieu que hi ha Max Planck amb 639 milions d'euros i Fraunhofer amb 647. Aquests són els que tenim al davant. Però a darrere, també en aquest mapa, que és del mapa dels top 10, aquí hi ha Oxford, hi ha Cambridge, hi ha institucions de Suïssa i unes quantes més. I potser algun troba a faltar alguna. Si la troba a faltar vol dir que és a darrere. D'acord? Llavors, aquestes són xifres importants i nosaltres intentem fer-ne seguiment. En l'AC Europe, i això ja no tinc diapositiva, estem fent el seguiment anual. En el primer any, nosaltres ens hem marcat com a objectiu ambiciós atrapar Max Planck. Max Planck és un monstre. A Max Planck hi treballen 23.000 persones. Max Planck té un finançament dels governs alemany i Länder del 90%, molt lluny d'on estem nosaltres. I Max Planck ha tingut en l'anterior programa 639 i nosaltres hem tingut 529. Per tant, pràcticament 110 milions d'euros per sota nosaltres. El nostre objectiu és avançar Max Planck en el nou programa europeu. Val? I el primer any ho hem aconseguit. El primer any ja hem quedat per davant de Max Planck, una diferència petita, no sé si eren 10 o 12 milions d'euros, però ja s'ha fet. Llavors, aquest és el missatge que hem transmès als nostres centres de recerca. A veure, no tant per ser competitius respecte a ningú, sinó perquè intentar mirar això de reull vol dir fer tot allò a la teva institució perquè tot rodi molt bé a nivell de projectes europeus. I això vol dir moltes coses dintre d'una institució. I és el que intentem que succeeixi. Aquells que no en tenen, que en tinguin, els que en tenen, que en tinguin de millors, de projectes. I això és, per nosaltres és molt important. Llavors, per què són importants els projectes europeus? Perquè t'aporten reputació internacional, prestigi, advocacy, no sé com traduir advocacy, en tot cas et fan veure a fora, no? Et posen el mapa de les institucions europees, internacionals, i això ens interessa, perquè nosaltres som molt joves com a sistema de centres i volem que ens vegin. A vegades, quan ens adrecem a Max Planck o ens adrecem a Fraunhofer, a vegades no volen parlar amb nosaltres perquè no saben qui som. No? I llavors, hem de recórrer un camí perquè ens vegin, perquè sàpiguen qui som, hem d'anar a reunions on van ells, i tot això ho estem treballant a poc a poc. Projectes europeus són importants pel finançament, com hem vist, perquè fas xarxa internacional, molts dels projectes són en col·laboració amb altres institucions, llavors tens socis, socis fiables moltes vegades, i ens interessa tenir aquests socis, i també perquè ens fem acompanyar d'empreses catalanes. Moltes vegades, en els projectes on estem nosaltres, i venen també, intentem arrastrar, i ho fem proactivament, a vegades anant més enllà de la pròpia aportació que pot fer l'empresa al projecte, però volem que hi siguin perquè aprenguin a ser-hi, perquè s'acostumin als contextos internacionals, i cerca vol que hi hagi empreses catalanes en els projectes europeus, en aquests 1.000 projectes europeus que vam tenir i en els que farem a partir d'ara. Per tant, això també és un punt que contribueix en aquesta economia del coneixement que dèiem ara. Quin és el finançament de cerca? Hem dit abans que el basal l'aporta la Generalitat de Catalunya. Però, de fet, el nostre pressupost anual és d'uns 540 milions d'euros, més o menys. Val? Però el que ens aporta la Generalitat de Catalunya no són aquests 540, són 132, no sé si ara ha acabat de pujar l'últim any a 140, però més o menys estem aquí. Per tant, hi ha un gap entre aquests 130-140 i els 540-550. Són molts milions entremig. Què passa amb aquests milions? Aquest és el model cerca. O sigui, el nostre model és multipliquem, tenim la capacitat de multiplicar. I com ho fem, això? Doncs aquest diferencial es cobreix, òbviament, amb convocatòries competitives, sobretot europees, també a nivell espanyol, i a nivell català n'hi ha moltes menys, però també en allò que podem també, contractes amb empreses, cada any aixequem 200 milions d'euros de contractes amb empreses al sistema cerca, per tant, una contribució més a l'economia del coneixement, filantropia, tot allò que, on podem arribar. A vegades venem una empresa, hi ha diferents coses, però
Però això es va repetint, això no és un any, això es va repetint aquest esquema un any rere l'altre. Llavors, fixeu-vos, són centres prou grans en el sentit que hi treballen unes 15.000 persones, són uns 40 centres, però la Generalitat hi aporta una part de diners i d'aquests euros cada un d'ells es multiplica per 4. Això és molt important. Un país com nosaltres, nosaltres no som un país ric, i som un país molt bonic, amb uns paisatges i una gent fantàstica, però no som un país ric, no tenim una economia molt forta a nivell internacional. Llavors, nosaltres podem fer això. No podem fer Max Planck, com fa el govern alemany. Si competim amb Max Planck és amb altres mitjans, que són aquests. És multiplicant. Max Planck ho fa perquè té el 90% garantit del seu pressupost. Nosaltres no, nosaltres no arribem al 30%. Val? Però així i tot, estem al mapa. I potser avançarem Max Planck. I això té un valor molt gran, jo crec, dins la societat catalana. I crec que ho hem de tenir en compte. Avançant amb això, el finançament que rebem de la Generalitat al Basal, veieu que ve de diferents, perdoneu, aquesta està en anglès, ve de diferents conselleries, recerca, universitat, salut, en aquell moment, quan encara es va fer això, vicepresidència i polítiques digitals, acció climàtica, agenda rural, agricultura, per entendre'ns, i cultura. Aquest és és la font de finançament des del govern català cap a cerca. I ho agraïm molt, que consti que ho agraïm molt. Què més fa cerca en aquest intent d'avançar amb l'economia del coneixement? Els centres cerca tenen una part tangible, no? que és l'estructura de centre, amb la seva delimitació jurídica, les seves persones, els seus contractes, però tenen una altra part, una corona, si em permeteu dir-ho així, una mica més difusa, no tan tangible. I són les institucions amb qui es relacionen aquests centres i algunes d'elles molt directament, com les empreses spin-off. Els centres cerca han creat els últims anys 180 empreses spin-off. Algunes s'han tancat, altres s'han venut, però la velocitat de crear empreses anualment és d'unes 20 empreses cada any en el conjunt de centres. Per tant, mitja empresa per centre. Però no és el volum de les empreses el que ens preocupa en aquest cas, és la seva activitat. I si veieu aquí, no sé si es veu prou bé, però en aquesta mateixa diapositiva a la dreta, en el text més petit parla de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron, que és un centre de cerca, i de les empreses que ha creat en els últims anys. Aquest centre, Vall d'Hebron, com d'altres que veurem ara, tenen aquesta corona d'empreses spin-off al seu voltant, amb les quals els centres es relacionen de manera molt estreta i formen aliances per anar a buscar projectes on a vegades no hi pot anar un centre públic, però sí que hi pot anar una empresa, tot i que l'empresa després treballa els aspectes de generació de coneixement amb el centre. Per tant, ampliem, intentem ampliar el ventall de captació de projectes entre centres cerca i les empreses que treballen en aquests centres. Llavors aquí, en algun lloc, diu que la cartera d'empreses spin-off de l'Institut de Vall d'Hebron està valorada amb 448 milions d'euros. Això ve d'una publicació d'un diari. És un exemple, però n'hi pot haver d'altres. Per exemple, això són les companyies, les empreses de Cimne i de Cimne Tecnologia, que s'ha dit abans. No? Aquí n'hi ha unes 15, em sembla, si no recordo malament, potser alguna més. Aquestes empreses també estan funcionant bé. Bueno, algunes ha hagut de tancar després de la pandèmia perquè li ha fallat el mercat on treballava. Sempre hi ha casuística, però se'n segueixen generant de noves. Per tant, això és una fortalesa del nostre sistema. Això ens incardina directament amb la societat del coneixement, amb l'economia del coneixement, i això creix. Ara us deia 20 empreses noves cada any, però això va més. Aquest any, probablement 22, en tindrem més de 20. Per tant, això està agafant molta força i també ens agrada que agafi força perquè, com he dit abans, la part científica, la part de ciència fonamental la preservem i la mimem perquè volem que hi sigui sempre, però aquestes empreses donen lloc a doctorants, a postdocs, a gent brillant amb capacitat de portar endavant negocis i la societat catalana té molt d'això també. No, és molt difícil pensar que les universitats poden absorbir tot el talent acadèmic que generen els doctorats i els predocs que han anat a l'estranger.
Ja ens agradaria, però no podem, perquè ja, al final ens col·lapsem. Llavors, això és un dels espais que estem ocupant amb tot aquest personal altament qualificat que va treballar en aquests llocs. I això genera aquesta economia del coneixement. I on no hi ha sector, el creem. Per exemple, recordo el cas de l'ICFO, que és un centre cerca. Quan va començar no hi havia sector al voltant de l'ICFO, no hi havia sector del làser a Catalunya o d'altres tecnologies que treballen ells. Ara n'hi comença a haver, ells han contribuït a crear sector. Val? Doncs això també ho fem nosaltres, o una part, no ho fem tot. Llavors, això és un altre exemple, això, si no m'equivoco, és l'Institut de Can Ruti, dels germans Trias i Pujol. Vam tenir comissió delegada aquesta setmana i ensenyaven el seu estol d'empreses, no? Doncs són aquestes. Però després ensenyaven una cosa molt interessant, ensenyaven aquesta diapositiva, no? I el que deien és, mira, aquestes empreses han llogat a 42 persones que treballen aquí. Això també és economia del coneixement. Això és el que us deia d'agafar gent amb titulacions elevades i que treballin amb empreses tecnològiques. Val? Tenen un valor de mercat de 31 milions d'euros. Han aixecat aquests diners competitius. O sigui, tot aquest volum de coses contribueix a que a l'entorn dels centres i a l'entorn de les universitats i dels hospitals hi hagi una activitat científica tecnològica espectacular que va més enllà del que poden fer les universitats, que també en fan, i en fan molt, però amplifica encara molt més tot això. Per tant, està portant Catalunya cap a una situació d'economia de coneixement forta, encara que potser encara no hi som allà on voldríem, però estem, creiem que estem anant cap allà. Patents. Nosaltres hem treballat amb patents en els últims temps amb el Centre Cerca, en tot cas, actualment hi ha més de 3.000 patents fetes als centres, 800 famílies de patents, moltes patents PCTs internacionals, una bona colla, gairebé la meitat, de patents llicenciades. Tot això també són xifres importants. Les patents ajuden a tirar endavant les empreses, per tant, tot això contribueix, no només a Catalunya i a fora, però tot això contribueix al que dèiem. Hem creat un fons de patents. A Catalunya no hi havia cap fons de patents, tampoc a l'estat espanyol. Llavors vam crear un fons de patents amb Gínjol. A vegades mirem els diccionaris de l'Institut per veure com bategem les nostres iniciatives. Gínjol és un arbre de la conca mediterrània que té la virtut... Gínjoler, sí, gínjol és el fruit, perdó, exacte. En Joaquim té raó, tens raó. I el gínjoler és un arbre del qual s'aprofita tot. S'aprofiten les fulles que tenen propietats medicinals, amb la fusta del gínjoler es fan els instruments de cobla, les tenores i tot això. El fruit es menja, ara no és un fruit que actualment trobem a tots els mercats, segur que a la boqueria n'hi ha, però abans totes les cases de pagès tenien el seu gínjoler. Llavors, gínjol ha donat nom al nostre fons de patents, allò que es pot aprofitar. Nosaltres fugim una mica als acrònims i anem més a noms conceptuals com gínjol. I llavors, gínjol és això. Gínjol és un programa que el vam fer amb una canya i una espardenya perquè no teníem finançament, però al cap dels anys, a poc, el govern ens ha donat confiança i ens ha fet una mica de, ens ha donat una mica de finançament estructural per aquest fons. I el que fem al final és donar petits paquets de diners de 10.000 euros en aquells centres que avaluem positivament les seves propostes de patents i els ajudem a que es gastin aquests 10.000 euros amb advocats, amb el que necessitin per tirar endavant les patents. Amb això, d'aquesta manera, ja ens hem gastat, penso que són 780.000 euros a dia d'avui, per tant, hem ajudat a tirar endavant unes quantes patents. I Gínjol va néixer, com que no teníem diners, va néixer amb una idea que ara comença a funcionar, i és que nosaltres no demanem propietat de la patent, la propietat de la patent és del centre, i ja ens agrada que sigui així. Nosaltres el que demanem és que quan el centre tingui èxit a la seva patent, ens retorni els diners que li vam donar, 10.000 euros, i una mica més pot voler dir les despeses que hem fet nosaltres amb avaluació de les propostes, o sigui, no gaire més de 10.000 euros. Llavors, fent-ho així, ara, a dia d'avui, aquest fons Gínjol ara comença a ser sostenible. És a dir, ja no ens ha de donar el govern de la Generalitat tots els diners perquè una part dels ingressos ja ens venen de les patents exitoses dels centres de recerca. Val?
és el que deia abans, no som un país ric, ens hem d'inventar aquelles coses que fan que puguem competir amb els altres, potser no amb els mateixos recursos, però intentant fer-ho, si es pot dir, de manera intel·ligent. Ens agradaria ser més intel·ligents per gastar menys recursos i poder competir més bé amb els altres. Però bueno, fem el que podem. En tot cas, això ho vam fer d'aquesta manera i està rodant des de fa 5 o 6 anys, per tant, bueno, va fent. Això són les patents de, crec que és de Can Ruti, de l'Institut de Can Ruti, perquè veieu també doncs, que tenen una cartera de patents determinada, que tenen 7 patents noves aquest any, que en tenen el 57% llicenciades, vull dir, són xifres habituals en els diferents centres. Una altra cosa que hem treballat amb els centres i que també contribueix en aquesta economia del coneixement, que és el fil conductor una mica de la xerrada, és el que jo vull intentar demostrar avui amb aquestes coses. Són les infraestructures científiques. Fins fa molt poquet, cada un d'aquests 41 centres tenia els seus equipaments. I això era un vas estanc. No es comunicava massa amb la resta d'instituts. Però vam tenir la fortuna, no sé, la sort, de tenir una miqueta de finançament, que en aquest cas va venir de l'Estat. I el que vam decidir és anem a connectar les infraestructures dels centres de recerca. O sigui, no farem gran cosa, no posarem els nostres diners per comprar un aparell, que ho podíem haver fet, però vam pensar que no. Connectarem amb una plataforma comuna totes les 41 infraestructures dels centres de recerca. I d'això en vam dir ginys. Vam tornar a mirar els diccionaris de l'Institut d'Estudis Catalans i en vam dir ginys. A vegades busquem paraules de difícil traducció a d'altres, però Gingul i Ginge ens agraden. Llavors, què és Ginge? Ginge és una plataforma que permet que tots els centres es comuniquin entre ells, que un usuari d'un centre cerca pugui utilitzar les infraestructures d'un altre centre cerca, no necessàriament de la mateixa disciplina, que hi hagi una tarifa cerca més barata que les que hi havia fins ara només pels usuaris del centre cerca, per tant, creem una petita economia d'escala dins de cerca, val? I a més, hi ha un grup de treball molt actiu que s'està preocupant d'aspectes com, per exemple, contractació comuna de serveis de manteniment, que això, sens dubte, abaratirà costos quan ho tinguem posat a punt, també afavorir la contractació entre centres fugint del sistema aquest tan complicat de contractació pública amb un acord marc de contractació. Bueno, són tecnicismes que prefereixo ni esmentar, però que formen part del dia a dia i que volem que Ginge sobrepassi i ajudi senzillament això, que un investigador d'un centre pugui fer servir les màquines d'un altre i de manera molt fàcil i més barata. I això ho estem començant a aconseguir. I també, molt important, la part no utilitzada de les infraestructures, perquè molts aparells poden funcionar dia i nit, la part no utilitzada, l'ús que se'n fa, que queda lliure, vendre'l al sector privat. I això també és molt important, perquè moltes vegades les empreses del nostre país, clar, hi ha aparells que valen 1,5 milions d'euros, que valen 2 milions d'euros. No totes les empreses tenen aquests aparells ni accés a aquests aparells. Llavors, si nosaltres cedim amb contraprestació econòmica, cedim una part d'aquest ús a les empreses i a més els hi facilitem trobar les màquines adequades en tot aquest garbuig de 41 centres de recerca, home, també creiem que estem fent una contribució. Estem facilitant que l'activitat de les empreses catalanes sigui més tecnològica, utilitzi més tecnologia. Val? Per tant, això també ho estem fent a dia d'avui. Això són alguns dels aparells i serveis que hi ha aquí dintre, de citometria, de dinàmica fluvial, enginyeria hidrològica, caracterització microscòpica, histopatologia, clar, això cobreix tot, és molt ampli. Molt bé. I saltant ja a un altre aspecte, passo al que és l'avaluació cerca. No? El secret de que alguna d'aquestes coses passin és que nosaltres avaluem els nostres centres, cada un d'ells individualment, cada 4 anys, amb un panell internacional de gent brillant que ve de tot el món. Ens ve gent de la Universitat de Califòrnia, del Max Planck, de Cambridge, d'Israel, de Weizmann Institute, de tot arreu. Val? I la gran notícia és que la gent ve i la gent vol venir. Rarament ens diuen que no, excepte que hi hagi un problema d'agenda. Però estem tenint molt bons avaluadors, estem millorant la qualitat dels avaluadors,
a cada ronda d'avaluació, cada 4 anys que anem fent. Ja ho hem fet 3 vegades, estem a la tercera ronda, i això està anant molt bé. Aquí veieu una foto d'una de les darreres avaluacions. Aquí hi havia un senyor del Niels Bohr Institut de Dinamarca, un altre de la Universitat de Delft, un de Cambridge, un de la Erlangen, a Alemanya, l'altre de Max Planck, i l'altre és del CNR, el que no es veu que està tapat és del CNR d'Itàlia. Per tant, aquests són els avaluadors que ens venen a avaluar el centre de cerca. I el que ens surt d'aquí, a part d'una lletra, un número, és igual, el que ens surt d'aquí, sobretot, són recomanacions de millora. I una part d'aquestes recomanacions de millora pels propers 4 anys són d'aspectes de transferència de coneixement, de transferència de tecnologia, que tot això també incideix directament a millorar les accions per acabar tenint aquesta economia de coneixement que volem pel país. Per tant, molt convençuts que l'avaluació millora la situació dels instituts cada 4 anys. Aquí, per exemple, teniu un exemple de anonimitzat de part del text d'aquestes avaluacions en l'aspecte aquest de transferència de tecnologia i algunes coses doncs, que es diuen en aquests instituts. Una altra cosa que fem des de fa molt poquet és mesurar l'impacte. No? Sabíem que fèiem ciència, més o menys bé perquè ens donaven projectes, perquè treien publicacions i ens les acceptàvem, però nosaltres volem veure quin impacte fem a nivell social, econòmic, ambiental, en polítiques públiques, salut, etc. Llavors, ara ens hem posat a mesurar l'impacte. I bueno, aquí tenim uns quants reptes. No? El principal és el que poso a baix de tot, no? És canviar la cultura dels investigadors, perquè a part de que pensin que han de fer bona recerca, que ho pensen, això ho pensen tots, també pensin que la seva recerca ha de tenir impacte. Això encara no passa. Fa poc vaig parlar amb un investigador d'un institut nostre que surt a la tele molt sovint i li parlava d'impacte i deia per què haig de fer jo res d'impacte? Faig la recerca, em va molt bé. Hem de canviar aquesta cultura. És molt necessari fer impacte. Si no, ningú ens donarà diners per fer la recerca. El Parlament de Catalunya estarà molt content de veure que hi ha coses amb impacte. Si no, no assignaran partides econòmiques a fer recerca. Llavors, això ho necessitem i ho hem d'explicar molt bé. I tenim un advisory board, un comitè assessor extern amb gent de tot el món, el chair és canadenc, hi ha una senyora dels Estats Units, una persona del país, d'Israel, d'Uruguai i del Regne Unit. Tota aquesta gent acumula molt de coneixement amb impacte, els portem aquí un parell de vegades l'any, ens ajuden i estem arrencant gràcies a ells i generant aquesta cultura que dèiem ara. Llavors, com estem veient, hem dit abans, no som un país ric, els recursos no ens sobren, per tant, anem a tot el que salta, tot el que veiem que és una oportunitat ens hi llancem. Fa uns anys, no gaires, recordareu que hi va haver el Coreco, no? Quan va sortir els Next Generation, es van obrir, semblava una oportunitat, els projectes Coreco que el govern de Catalunya volia impulsar juntament amb tota la societat catalana, institucions, empreses. Clar, aquí vam anar com a bojos nosaltres, no? Els centres de recerca, i vam, això és un exemple, perquè crec que n'hi havia 27, em sembla. Però en el de Salut 2030 hi érem, en el de disminució de CO2 també hi érem, en el hub de bateries també hi érem, a la proteïna alternativa. O sigui, la nostra filosofia també és aquesta, el sistema de cerca també és això, és aprofitar aquelles oportunitats de sistema que hi pugui haver. I ens agrada molt que en aquestes oportunitats de sistema hi hagi sector privat involucrat per treballar amb ells, per saber quins són els reptes concrets i intentar buscar solucions. Això no va acabar de funcionar amb la forma de Coreco, hi ha hagut altres finançaments, a nosaltres ens ha costat molt arribar a aquests finançaments, però bueno, això és un altre tema i tampoc cal tractar-ho aquí. Però bueno. I ja una mica acabant. Què és allò que podem fer més bé, no? De manera encara més intel·ligent per arribar a aquesta economia del coneixement que volem? Visió i coratge. Reclamem visió i coratge. La visió és molt important. Si tu no mires a llarg termini, no et mouràs cap al lloc indicat. Cada passa feta cap a la bona direcció és un guany. Una passa feta en mala direcció va en sentit contrari, és una pèrdua. Llavors, per petites que siguin les passes, les hem de fer ben fetes.
I això és tenir visió. I això és el que reclamem als nostres governants, a la gent que treballa amb nosaltres. Hem de tenir aquesta visió, si no, no farem bona feina. I coratge, perquè a vegades s'han de prendre decisions valentes i el coratge ajuda a fer això. Per tant, és una combinació, és un equilibri, a vegades difícil, però que el necessitem. I en aquest sentit, una cosa que es podria millorar és que el suport que rebem del govern, al qual estem molt agraïts, vagi per endavant, moltes vegades és un suport que ve fragmentat segons el departament d'on et ve. Encara tenim una cultura molt de departament de salut, departament de recerca, departament d'empresa, que està molt bé, que òbviament s'ha d'agrair qui et dona els recursos. Però a vegades aquesta estructura departamental impedeix que uns actors actuïn amb determinats departaments. Es creen una mena de barreres artificials, com un tu ets client meu però tu no, o tu ets usuari meu però tu no, i això no ens ajuda com a país, i més siguin un país molt petit com és Catalunya. Llavors, aquí sí que reclamem aquesta visió i coratge per sobrepassar aquestes barreres departamentals de vegades i que les iniciatives s'obrin al conjunt d'institucions i no hi hagi restriccions. Creiem que això és molt important. I dit amb to molt constructiu, però creiem que això és important. L'altra cosa és establir bé les prioritats. Quan hi va haver, després dels Coreco, hi va haver els plans complementaris, no? Que també eren fons Next Generation. I les prioritats a les que va poder accedir Catalunya en recerca, home, estan bé, no? Però no s'acaben d'ajustar exactament algunes coses que el país necessita. Per exemple, vam quedar fora del suport dels Next Generation a la vall de l'hidrogen. Per tant, a tot el desenvolupament de l'hidrogen com a energia, com a combustible, pel nostre sistema empresarial, industrial. Clar, això és una mancança molt gran. No sabem exactament qui va establir la prioritat, si va ser l'Estat espanyol, si va ser la Generalitat, però això és una mancança molt gran a dia d'avui, perquè el país sí o sí utilitzarà l'hidrogen. I si nosaltres no tenim els fons per desenvolupar l'ús d'aquest hidrogen a nivell industrial, amb el suport de la base de coneixement, que és el que podem aportar nosaltres, ens ho farà algú de fora a preu astronòmic. I això ens costarà molt car. Ara estem intentant fer coses, ara mateix tenim gent al Japó mirant què estan fent allà per intentar portar iniciatives aquí, però necessitem un suport econòmic important. I aquí no es va plantejar com a prioritat inicialment i això ha estat un problema. Esperem que ho puguem arreglar. Però coses com aquesta hauríem de pensar-les molt bé d'inici. L'altra cosa és el que s'anomena especialització intel·ligent en general, però en els fons FEDER o en els fons NextGen. I això, el que vull dir amb això és, home, cal posar els cèntims on realment hi hagi una visió d'impacte posterior cap a aquesta economia del coneixement o cap a alguna cosa que ens interessi molt. Però no plantar o regar indiscriminadament. Hi ha d'haver realment una visió intel·ligent de les coses. Fa poc vam fer una missió a Finlàndia amb el centre cerca i allà ens van ensenyar una cosa que ens va agradar molt, que aquí no tenim. I és que el govern finlandès triava 7 o 8 empreses fortes finlandeses i els deia, et dono 20 milions d'euros per fer innovacions disruptives a cada una d'aquestes 6 o 7 empreses. Però després feia una altra cosa intel·ligent i era, a més, dono 50 milions d'euros a totes les petites institucions que hi ha al voltant de cada una d'aquestes empreses, 50 milions d'euros a cada un d'aquests 6 grups, per tant, 50 per 6, i aquests 50 milions d'euros anaven a les empreses spin-off que treballen en el sector, en els centres de recerca, a les universitats, als centres tecnològics. Per tant, el que feien era donar molta força a un sector determinat amb una mica de diner públic, però clar, amb el compromís de que l'empresa grossa continuaria treballant en innovar aquell sector. Això és un motor d'innovació que encara no tenim nosaltres, fet d'aquesta manera. Tenim altres coses, però no amb aquesta potència. Finlàndia no és un país gran, és un estat, és veritat. Però hem d'intentar veure aquelles bones experiències que veiem a fora i fer-les nosaltres. I això és el que ens acabarà portant a una societat del coneixement, a una economia del coneixement. Necessitem aliances internacionals, les anem teixint, en els últims 10 anys jo crec que n'hem fet moltes,
Tenim bones aliances a Europa, a Flandes, hem treballat amb el govern de Flandes, amb Finlàndia, amb Irlanda, tenim aliances amb Israel, amb aliances amb Uruguai, amb molts països on la ciència és significativa, amb molts d'ells. També estem anant als Balcans per generar influència en aquests països. Llavors, això és important, i aquestes aliances les hem de treballar i creiem que són clau, també al final, per poder vendre tecnologia, per poder fer coses allà. Per tant, ens interessa. I després necessitem espais d'incubació, i aquí poso concretament a Barcelona, potser també d'altres llocs. Però Barcelona és un lloc on el metre quadrat és molt car, però així tot hi ha molts edificis, moltes vegades públics, buits, sense un ús concret. Nosaltres necessitem espais per posar-hi les nostres empreses. 20 empreses noves cada any, bé, les pots incubar una mica dintre del centre un temps, però això fa molta pressió i al final ha de sortir. Llavors, necessitem espais d'incubació, ho dic urbi et orbi per si algú ens escolta, però necessitem espais d'incubació a llocs de Barcelona on tinguem els centres a prop i això ens ajudarà a tirar encara més endavant. I després, mesurar els impactes, com hem dit, i celebrar els èxits. Cada una d'aquestes petites passes que fem endavant, igual que celebrem una bona publicació o un bon projecte, hem de reunir el grup i hem de dir: hem assolit un bon contracte amb una empresa, hem assolit una patent llicenciada. Cada petita cosa amb la bona direcció s'ha de poder celebrar per mostrar que aquest és el camí que volem tirar per endavant. I em sembla que bàsicament això era tot i us agraeixo molt la paciència i estaré encantat si hi ha alguna qüestió a respondre. Moltes gràcies. Bé, doncs, les gràcies a tu, Lluís, per haver-nos portat tot aquest doll de dades i de xifres i que, home, vulguis que no, tot i que siguem un país petit, amb una economia no especialment robusta, doncs, bueno, ens fan veure que realment estem fent coses ben fetes, no? A mi això em fa vindre al cap aquella dita castellana que diu: los catalanes de les piedras sacan panes. Bueno, doncs, la millor que s'està fent a cerca, doncs, va una mica en aquesta direcció, salvant les diferències. Bé, obrim els micròfons tant a la gent de la sala com als que ens esteu seguint en línia. Ja sabeu que podeu, els que esteu en línia, podeu utilitzar el xat. Si algú vol que el sentim de viva veu, doncs ho demana, ja coneixeu els mecanismes, perquè la majoria sou repetidors en aquestes xerrades i, en conseqüència, doncs endavant. Veig una mà aixecada a la sala. Dos, tres, quatre, doncs direm per ordre. En Guerrero, sisplau. Gràcies. Hola, bueno, bona tarda. És un sistema tancat o és obert? Es poden incorporar nous centres i quines condicions han de tenir? Moltes gràcies, molt bona pregunta. És un sistema obert, és un sistema d'entrada i sortida. L'entrada ve via avaluació, però no només avaluació, hi ha d'haver també algun departament, perquè al final estem parlant de centres on el govern hi té una part molt important. Hi ha d'haver també interès d'algun departament del govern de la Generalitat, és condició imprescindible, però sobretot, a part d'aquesta condició imprescindible, s'ha d'avaluar el centre, i el centre ha de, com a mínim, estar de la mitjana cap a dalt de tot això que hem ensenyat avui per poder entrar, i també ha d'aportar una singularitat, una originalitat dins del sistema cerca. És a dir, si és un centre que fa el que ja fan altres centres de cerca, tindrà més dificultat per entrar. Si és un centre que fa una cosa nova, entrarà més bé. I també és important parlar de la sortida dels centres, perquè som un país que tendim a tancar poques coses i les coses s'han de tancar també, no? El nostre sistema d'avaluació acaba posant, a part de les recomanacions que dèiem, acaba posant una nota, no? A, B, C, D. Si un centre té una C i a la propera avaluació torna a tenir una C, surt del sistema cerca. Si té una D, surt directament. Val? I si té una A o una B, està en posició confortable i encara té algun incentiu econòmic per millorar. Llavors, actualment tenim tres centres que tenen una C i ara, de la segona ronda d'avaluació, i ara estem portant a terme la tercera ronda d'avaluació. Per tant, quan es resolgui això, veurem si algun d'aquests centres acaba sortint o ha fet una millora en els últims anys i es torna a situar en zona confortable. Però és un sistema d'entrada i sortida. Molt bé. Donem la paraula a Joaquim Bruna. Sí. Jo tinc dues preguntes. A veure,
Ens has explicat el centre cerca, no? I estan sota aquest paraigües de la institució cerca, no? Junta més? Sí. No, aleshores, clar, veiem, hauríem de comparar, no?, els resultats, si aquest centre cerca existessin independents, solets, no?, comparats amb la situació actual. És a dir, hauríem de veure quin és el benefici afegit, no?, del fet de que tots aquests centres estan sota aquest paraigües comú, no? Llavors, jo pel que he vist és que vosaltres, com a institució cerca, doncs, clar, doneu una sèrie de serveis des del punt de vista de gestió, des del punt de vista, per exemple, la gestió de patents, has dit, el tema de la gestió de les avaluacions, el tema de la compartir infraestructures, tot això és fantàstic, no? Però jo em pregunto, des del punt de vista de la recerca, i això ho faig perquè jo he estat un antic director d'un centre de cerca, i això el que et vaig a dir ara és una cosa que jo ja havia dit com a director, no? I que em sembla que va ser una veu que clama en el desert, que és que, des del punt de vista de la recerca, quin benefici afegit hi ha de que aquests centres estiguin sota un mateix, sota aquest paraigües? I més específicament, trobo a faltar aquests ponts de recerca. És a dir, aquests centres de recerca, n'hi ha molts d'ells que haurien d'estar aliats i haurien de tenir grups de recerca a cavall. Jo, per exemple, soc matemàtic. Doncs està clamant al cel, vull dir, estem fent tard, està clamant al cel, que hem de fer unitats de recerca, per exemple, a cavall entre el CRM i una multitud de centres al voltant amb intel·ligència artificial. Quan dic machine learning, dic machine learning són matemàtiques, en el fons. Doncs jo el que estic dient això, trobo faltant aquesta presentació, aquest benefici afegit, des del punt de vista de la recerca. I jo trobo faltar aquesta figura. Hauríeu de crear uns grups de recerca inter-alt. Deixa'm contestar aquesta primera, perquè en tens dues. No, perquè si no me'n recordaré. Tens tota la raó i a més estic molt d'acord amb tu. Val? I a més, ho vam intentar fa any i mig enrere, vam fer una proposta de crear uns grups intercentres amb determinades temàtiques. No? Perquè, clar, evidentment han de parlar uns centres amb els altres, perquè és que hi ha coses que s'han de poder discutir conjuntament per crear economies d'escala en discussió científica o compartir el que dèiem infraestructures o moltes més coses. No? I vam fer una proposta al patronat de la institució cerca i ens ho van tombar. Ens van dir, ara no és el moment de crear aquestes estructures, però Max Planck ho té, això. Max Planck ho té, nosaltres no ho tenim. I ho van proposar i van dir, no, ara no és el moment de crear això, potser més endavant. Bueno, escolta, d'on hi ha patrón no manda marinero. Nosaltres fem el que podem. Va anar així, però jo estic d'acord amb tu. Jo crec que l'evolució natural de cerca, una de les evolucions que pot tenir, és crear aquestes interfases de discussió científica entre els centres, perquè hi ha coses que s'han de poder tractar i amb la visió conjunta de més d'un centre arribes més lluny. I jo no estic convençut. Els exemples són moltíssims, no? És a dir, tu pots tenir un investigador principal en un centre i el postdoc en un altre. No sé, per exemple, tens biologia computacional. Doncs l'IBE pot ser un matemàtic i un postdoc pot ser un biòleg. No? Sí, sí. Bé, després l'altra pregunta que volia fer-te és d'un altre nivell. Si podries posar de les primeres transparències el que fa referència al personal del centre cerca. Sí. Perquè a mi m'ha cridat l'atenció una xifra. D'aquest ja tenim 15.000 persones, no? Dels quals 37% són adscrits. Que he de pensar que són investigadors. Sí, amb la seva majoria, sí. Llavors, d'una banda. No? Per l'altra banda, a mi em crida l'atenció d'això. Hi ha 8.000 investigadors i 6.000 que són personal d'administració. Sí, sí, sí. Hòstia, doncs a mi em crida l'atenció això, eh? A veure, no personal d'administració, personal d'administració i de suport a la recerca. Aquí hi ha tècnics, gestors, o sigui, hi ha tota una sèrie de figures que ajuden els investigadors. Però tot i així és una xifra que a mi em crida l'atenció. Això, si comparéssim amb els centres europeus, és baix. És baix. El suport a la recerca de França cap amunt és molt més alt que no pas això. Però bueno, és el que tenim i estem contents, eh? Ja dic... No, bueno, això estaria bé distingida de la gent d'administració
quins són tècnics de suport a la recerca i quins no ho són. Sí, sí, ho tenim. El que passa és que no ho hem posat aquí tampoc per inflar massa les dades, eh? Però quan avaluem els centres ens detallen tot el seu personal. Gràcies. Molt bé, moltes mercès. Senzillament, per afinitat amb la primera pregunta que has fet, hi ha una pregunta que ens ha entrat per la part d'aquestes preguntes i respostes que comentaré, la fa Artur Serra, i diu: Horizon Europe preveu Mission Driven Research and Innovation Projects. Podrien servir perquè diferents centres cerca col·laboressin entre si? Pues sí, pensem que sí, efectivament. Si hi ha actuacions d'entitats finançadores que permeten que hi vagi més d'un dels nostres centres amb una mateixa temàtica o semblant, nosaltres encantats de poder-hi anar. No? Efectivament, sí, i hauríem d'explorar-ho, hauríem de mirar-ho, efectivament. Molt bé, moltes mercès. Alícia, crec que havies demanat la paraula, no? Doncs aquí, sisplau. Aquí. Jo preguntava quina és la mida d'un centre cerca, no? I si alguns d'aquests centres cerca no podrien fusionar-se, perquè si ho he entès bé, has dit ara, si n'entra un de nou, serà un que una temàtica no estigui coberta, però de fet, si mires els que hi ha molts que tenen temàtiques que són molt semblants. No? I potser per economia i potser per coses d'aquestes es podria plantejar que alguns d'aquests centres es podrien fusionar. Encara que tu puguis fer després plataformes que siguin comunes, de fet, potser una manera, no, bueno, no ho sé, no sé quina idea teniu, si això és una possibilitat també que es contempla. A veure, els centres són heterogènis entre ells. Eh? Hi ha centres de 1.500 persones, l'IDIBAPS és un gran centre, molt gran, eh? I hi ha centres petitons, el centre d'estudis demogràfics, doncs potser, no sé, ara no sé quants són, no sé si són 40 o 50 o una cosa així. Eh? Per tant, hi ha extrems i després al mig doncs, hi ha centres amb centenars de persones, més o menys. Dit això, hi ha hagut fusions històricament de centres cerca. Eh? Fa uns anys hi havia l'Institut de Geomàtica i el van fusionar amb el centre del CTTC, amb el Centre de Tecnologia i Telecomunicacions de Catalunya, que és un centre cerca. Val? Per tant, això va ser una fusió en el seu moment. Ara mateix estem fusionant IDIBAPS amb la Fundació Clínic, que de fet és el mateix entorn, però amb dues gestions diferenciades. Això està a punt de fer-se efectiva la fusió, i això generarà un entorn biomèdic encara més potent que l'IDIBAPS en si mateix, que ja és molt gran, però això ens anirà molt bé. No? I més fusions. O sigui, històricament, algunes s'han avortat. Per exemple, teníem la fusió de l'Institut d'Arqueologia Clàssica de Tarragona, el de Paleontologia a l'IPES i el de Patrimoni Cultural de Girona. Tot i que estaven en localitzacions diferents, els volíem posar sota una mateixa manera de treballar i filosofia, i això al final no va tirar endavant, no passa res. Ara n'hi ha una altra que ens agradaria que tirés endavant, que creiem que ens pot posar al mapa europeu d'una manera molt important, que són els tres centres que treballen en tema de tecnologies de la informació i la comunicació, dit en sentit ampli. Aquí hi ha intel·ligència artificial, telefonia mòbil, satèl·lits, visió per computador, etc. Llavors tenim tres centres que treballen amb això, i s'ha fet ja un procés de reconeixement mutu per anar cap a una fusió i ara està per veure si es pot finalitzar aquesta fusió. No? Però, efectivament, jo estic absolutament d'acord. Siguent un país petit, tenir molts centres no és una gran política. Eh? Seria millor tenir pocs centres molt forts. I això ens donaria molta visibilitat exterior, cara a Europa, cara a tot arreu. No? Llavors, aquesta és la línia que ens agrada. Ara, també heu de veure que els patronats dels centres tenen diferents patrons, institucions, administracions, ajuntaments, universitats. Una fusió no és una cosa fàcil, eh? Has de posar d'acord molts interessos diferents i no sempre és possible. Però com a país, si mirem des del punt de vista país, sí, ens interessa fer fusions, les hem fet històricament, inclús li vam posar un nom, li vam dir programa Suma, no? I en vam fer unes quantes de fusions, i esperem poder de fer-ne alguna més de significativa. Jo crec que aniria bé pel sistema. Molt bé, moltes mercès. Sí, ho he vist, però un moment, si us plau, perquè hi ha gent que també ens està seguint en línia. Llavors, pels que ens esteu seguint, veig que hi ha algunes mans aixecades i algun comentari. Només uns minutets de paciència i llavors estarem amb vosaltres. Procuro fer-ho per ordre cronològic. Ara li tocaria en Jaume Miranda, que és aquí a la sala, si us plau. Sí, què espera cerca de la propera llei de la ciència catalana non nata?
Molt bé. Nosaltres esperem que ens normalitzin una certa situació. D'entrada, he dit abans, la definició del sistema cerca com a tal figura en la proposta de llei, per tant, això quedaria en un text de llei, això és molt important. Tenim una llei ja, a dia d'avui, que és una llei de l'any 2011, una llei d'acompanyament dels pressupostos de la Generalitat. Però aquella llei té un apartat que és vigent fins a dia d'avui. I és una llei econòmica, però que en canvi defineix cerca. I diu que té directors triats competitivament, que són centres que volen fer recerca excel·lent i transferència. Però és una llei que té virtuts, per exemple, ens permet passar diners d'un pressupost d'un any al d'un altre, si tens beneficis, cosa que en el sector públic és molt difícil, però aquesta llei ens ho permet fer. Ens permet crear empreses spin-off només amb un acord de patronat, cosa que abans d'això havíem d'anar a un acord de govern, per tant, totes les conselleries havien d'estar d'acord. Per tant, aquesta llei té avantatges, però encara es queda curta amb algunes coses. No? Llavors, la nova llei ens crea un escenari molt més sòlid, posa cerca com un agent del sistema de ciència i tecnologia de Catalunya, que fins ara això no està escrit en lloc de manera significativa, i després hi ha petits avantatges de funcionament, crec que entra en algun tema de contractació dins les potestats que té la Generalitat, i alguna coseta més, a nivell de visibilitat cert que ens dona una mica més de força, cosetes. Però bàsicament ens posa com un agent del sistema de manera clara al costat dels altres agents, com són les universitats o els hospitals o tot plegat, i estem allà i ens normalitza aquesta situació jurídica que era una mica fràgil, no?, a dia d'avui. Moltes mercès. Ara, si de cas, donaríem la paraula a Jordi Sorrellés, que està en línia, i aquí doncs, els tècnics que tenim a la sala se'n cuidaran. Veig el micro tancat, Jordi. Ara, sí, endavant. Hola, bona tarda. Moltes gràcies, Lluís, per la teva xerrada. Jo tenia una pregunta en relació al tema de la que has comentat, molt interessant, de la especialització intel·ligent. I a Catalunya som un pol, no?, de recerca biomèdica, de recerca en salut molt potent, tots els indicadors ho indiquen. En canvi, percentualment, no?, la dotació del govern als centres que fan recerca en salut doncs és precisament molt baixa. No? Però la meva pregunta és si creus que estem fent malament, no?, a nivell de Catalunya, a nivell de nostre país, no? No estem interpretant bé aquest concepte d'especialització intel·ligent. Aquesta és la meva pregunta. Gràcies, Jordi. Home, a veure, jo sempre penso que es pot millorar sempre. Per tant, dit això, segur que hi ha millores a fer. Jo a vegades em poso una mica nerviós quan veig que determinades inversions d'aquests fons FEDER o fons europeus van a llocs on no li acabes de veure una lògica. Potser és que jo no ho veig, en algun cas, però a vegades veus, ostres, o no que no li veus la lògica, sinó que no li veus l'impacte, que dius... Qui està mesurant l'impacte d'aquesta gran inversió que s'està fent aquí? I no hi ha una resposta, no hi ha un estudi d'impacte que digui que aquests no sé quants milions i milions d'euros serviran per tal, tal, tal. No? Clar, per mi fer-ho intel·ligent vol dir això, vol dir mesurar els impactes de les grans inversions, com a mínim de les grans inversions. Si són més petites, mira, però de les grans, sí. I després, que hi hagi una narrativa, no?, d'actuació. És a dir, que si tu poses diners en un lloc és perquè penses que allò servirà per enfortir una determinada comunitat científica o el que sigui i això donarà peu a una altra cosa. I llavors hi ha una narrativa de coses que passaran una darrere l'altra, una seqüència, i això serà bo pel nostre sistema. No? I a vegades trobo faltar una mica això. Potser sóc jo que no ho veig o que no m'ho han explicat, però crec que sí que és millorable en aquest sentit. Jordi. Gràcies. Bé, entenc que es dona per satisfet, no hi ha rèplica. Bé, ara donaríem la paraula també en línia a l'Enric Banda. Enric, quan tinguis el micro obert, endavant, quan vulguis. Endavant. Està obert ara? Em sentiu? Sí, perfectament, sí. Vale. Hola, Lluís, moltes gràcies per la conferència, que ha sigut molt, molt entenedora. Jo, és veritat que coneixem el sistema, però fa goig sentir-ho. I mentre parlaves, m'has fet pensar
amb el model, en el model cerca, no? I el model cerca trobo que s'acosta al model, jo li diria, del sud d'Europa, no? Que és el CNRS, el CNR, el CSIC, i incloent el Max Planck, encara que no sigui sud d'Europa, no? Aquest és un tipus de model amb centres. I això està en contraposició amb el model que jo li diria nòrdic, que jo conec bé perquè he fet avaluacions del sistema danès, per exemple, on tots els centres de recerca estan dintre de les universitats. La primera pregunta és una mica filosòfica, és que a llarg termini què penses que pot ser millor? Que està integrat a les universitats, com passa en general al nord, o separat com està passant aquí al sud? Bueno, aquesta és una pregunta difícil, Enric. Sí, ho reconec. T'agraeixo la pregunta. A veure, jo sempre he pensat que, bueno, com les sardanes, no? Les coses es poden fer i es poden desfer. Per tant, un sistema de centres pot tenir un grau de porositat, que, com hem dit abans, que centres entrin, d'altres en surtin, però també pot passar, doncs, que alguns centres retornin a les universitats de manera molt feliç i efectiva, I inclús crec que ha passat alguna vegada amb alguna d'aquestes fusions, alguna part d'un centre o algun centre ha retornat a la universitat. Jo crec que això és correcte, A mi el que em preocupa, diguem-ne, és, segons el model que triem, és quin model ens aporta a nivell de país, no parlo a nivell de centres, cerca, ni a nivell d'universitats, sinó a nivell de país, quin sistema ens genera més avantatges. És a dir, quin sistema ens permet captar més diner europeu, més diner competitiu de fora de Catalunya, que és, al final és el que ens interessa captar per tirar endavant les coses, quin ens dona més visibilitat, quin ens permet fer més bona ciència i quin acaba generant aquests impactes d'economia de coneixement. Val? Jo crec que són els paràmetres que hauríem de mirar. Als anys 90, o a principis dels 2000, quan es van crear els centres cerca, en aquell moment, ara no, però en aquell moment el sistema universitari català crec que no tenia les condicions per seguir el model nòrdic que tu comentes, Enric. Val? Ara potser seria una altra qüestió, segur, en algunes disciplines i en algunes universitats. Però així i tot, el cerca que estem configurant també té aquests avantatges de visibilitat internacional, no? O sigui, què és millor pel país? Que hi hagi una cosa com cerca molt grossa que ja és visible perquè és el número 5 a nivell europeu, o que hi hagi 2, 3, 4 universitats bones però que per grans que siguin no seran tan grans i visibles com aquest cerca que hem ensenyat en el rànquing europeu, no? Aquest és una mica també el tema, en termes de visibilitat. Després hi hauria tots aquests termes d'impacte, de captació de projectes. Jo crec que hem de restringir les respostes en aquest àmbit, no? Però exactament no te la puc respondre ara, però entenc el que dius. Gràcies, gràcies. Sí, sí. No esperava una resposta contundent perquè és molt difícil, ja ho entenc. Gràcies. L'Antoni Huerta diu una cosa, i és veritat, i és que les universitats són patrones dels centres cerca, No, diguem-ne, no estan potser a la part executiva dels centres, però sí que en formen part. Els centres estem trufats d'universitat. Per tant, no estem tan lluny en aquest sentit, tot i que no és el model nòrdic que comentaves, però sí, és cert. Molt bé, moltes mercès. Hi havia una altra paraula demanada aquí a la sala. Com vulgueu, si us plau, identifiqueu-vos abans de fer el comentari o pregunta, si us plau. Sí. Hola, bona tarda. Sergi Figuerola, d'IDOSCAT. Bueno, en primer lloc, agrair la presentació que has fet, Lluís, ens coneixem bastant en aquest sentit, i volia fer un parell de puntualitzacions, no? I crec que estem amb la línia bona. Vull dir, el mapa que has ensenyat a nivell europeu és sorprenent, però crec que hem de fer un push més fort realment perquè el branding de cerca sigui reconegut. Vull dir, data d'avui sí que et pots identificar dintre el sistema europeu com centre cerca, però segueixo pensant, i això ho hem discutit diverses vegades, no, que la R no és suficient, perquè és difícil que tercers entenguin que això pertany a una comunitat completa. No? I després també volia comentar una altra cosa, i és que, associat amb el comentari que ha fet el company abans del començament, no, de les aliances, i jo personalment en aquest sentit crec que depèn més del lideratge dels centres.
i no de la responsabilitat del CERCA. És a dir, és el centre mateix que ha de veure quines són les seves mancances i espavilar-se en aquest sentit a buscar quines són les aliances que el poden fer més fort. Ho dic perquè precisament nosaltres, per exemple, en temes d'intel·ligència artificial, hem vist que tenim una mancança matemàtica, per això hem fet una aliança que hem escrit amb el CRM, en el sentit de dir com ens podem complementar en aquest àmbit i quan nosaltres anem a fora doncs, veure les vostres capacitats i viceversa. Estem començant, no? Però vull dir, també ho hem fet amb l'IEC, en el sentit de veure com ens complementem en temes de comunicacions a nivell d'espai. Al final és veure de dir quins són aquells que poden complementar-te i a partir d'aquí crec que és més una estratègia de grassroots, perquè el que fa més la força és la voluntat interna de voler créixer i que després es pugui establir d'una manera doncs, com a cerca. No? I bueno, també era saber la teva opinió, de veure com veies si creus que és una cosa que depèn més dels centres o depèn pròpiament de que cerca busqui instruments perquè fer això passi. Gràcies, Sergi. Home, nosaltres volem que això ho facin els centres, perquè un centre ben estructurat ha de poder identificar els seus partners a Europa o al món i relacionar-se de manera natural amb ells. Però a vegades no passa. I llavors, quan no passa, és quan actuem nosaltres. Nosaltres intentem incentivar. Fa poc vam fer una missió a Finlàndia, crec que ho he esmentat abans. Vam anar a 7 centres cerca. Tots els que tenim de l'àmbit agroalimentari, de l'àmbit de la biodiversitat, més un centre d'enginyeria civil i no recordo quin més. Érem 7. Val? I allà es van establir moltes sinergies entre ells perquè molts no es coneixien. I en canvi, aquells 3 o 4 dies que vam estar allà plegats, visitant institucions, discutint coses, allà es va generar molta complicitat. No? Bueno, perquè no existia encara, però si un centre ja té la capacitat de fer-ho, jo crec que endavant i a córrer. I de fet a les avaluacions ho recomanem això, no? Que els centres es relacionin amb els seus partners a nivell internacional, perquè això et genera nous projectes, et dona visibilitat, et situa als mapes de tot arreu. No? Moltes mercès. Donarem dues darreres paraules perquè ens consta que el nostre ponent té un altre compromís d'aquí a no molta estona. En Joaquim Bruna, un altre cop. No, només que en relació al que han dit abans, no, del el model nòrdic que deia l'Enric, jo crec que una paraula clau aquí és la governança de les universitats. Bé, no m'extenc. D'acord. En Guerrero, sisplau. Bé, no és ben bé una pregunta, sinó un comentari que està claríssim. És, t'ho hauran dit moltes vegades, què vol dir això de l'impacte social? Tirem una mica enrere. En el mes d'abril de 1953, uns tals Watson i Crick, millor Crick i Watson, van publicar un article de dues pàgines. El que se sap ara del DNA, evidentment, és enorme. Ha produït un impacte social. Un mes després, solament un mes després, solament Stanley Miller en Science, perquè Urey no va poder firmar, va fer la síntesi de compostos d'aminoàcids, etc. I de l'origen de la vida pràcticament no sabem res. L'any vinent serà l'any Uró. Tot el que va fer Uró sobre la síntesi de l'anina, per què serveix? Realment té un impacte social i parla de ciències, per no dir les humanitats. Què vol dir impacte social? Un impacte social pot ser incrementar el coneixement. Sí. No. És el primer impacte sempre és l'increment de coneixement, de coneixement científic. A veure, jo estic totalment d'acord. Tota ciència genera un impacte. El que passa que l'impacte a vegades el veus a 50 anys. I no sé, tenim un centre que treballa amb el bosó de Higgs. Clar, quin és l'impacte de treballar amb el bosó de Higgs? No ho sabem, no? Vindrà, segur que vindrà, i tardarà més o menys, i permetrà obrir noves portes de coneixement, però encara no ho sabem. Clar, l'impacte també és una cosa heterogènia, l'impacte social, no només social, econòmic, de salut, polítiques públiques, però hi ha d'haver impacte, i de fet n'hi ha. El que passa que a vegades ni tan sols el podem identificar perquè no sabem com fer-ho. I ara estem aprenent això, estem aprenent a pescar en els marcs d'impacte i a atribuir quin és l'impacte de la recerca que hem fet, cosa que també és molt difícil. No? Però crec que això ajudarà a fer veure als votants, als que paguen impostos, al Parlament, als governs, que a vegades posar diners en ciència et genera uns retorns que a vegades fins i tot són quantificables
I, per tant, no és diner, no és despesa, és inversió, no? Per tant, jo crec que això és important. El relat d'impacte i mostrar alguns casos d'impacte, tot i tenint en compte que alguns són a molt llarg termini, tot això ajuda a la recerca i per això volem estar directament implicats en això. Molt bé, doncs moltes mercès. Abans de fer la cloenda, no em puc estar de fer un comentari, si m'ho permets, i una molt petita pregunta. A veure, sobre el tema de l'impacte. A la xerrada que hi va haver abans de la teva, que en parlàvem al començament, en Rogelio Pozo, que és el director de ASTI, que és una organització molt interessant del País Basc, justament ens deia això, que ells el que els amoïnava era trobar indicadors d'impacte, no d'activitat. Que l'activitat és una cosa i l'impacte una altra. No? I llavors, bé, això ho vull comentar perquè amb aquest missatge en el qual jo crec que tots ja estem d'acord, doncs hi ha també una gran sintonia, no? I des de perspectives diferents, a més a més. I la pregunteta és fins a quin punt ICREA és un pilar de cerca? ICREA és un pilar de cerca. ICREA és fonamental per nosaltres. A veure, les xifres no les recordo exactament, però crec que hi ha més de 120 ICREAs al centre cerca, que és una quantitat no menor dels que hi ha en el sistema català. Llavors, ICREA és molt important, perquè ICREA ha permès històricament, perquè ja porta uns anys funcionant, captar gent molt bona a nivell internacional i que treballin a Catalunya amb tranquil·litat. És a dir, no patint per si l'any que ve el seu contracte s'acaba o tenen un problema. Per tant, ICREA ajuda a crear aquest entorn de tranquil·litat, de gent molt bona, que aquesta gent molt bona contribueixen a l'entorn de discussió científica que hi ha a Catalunya en les diferents disciplines. I això és fonamental. O sigui, tenir aquest suport, en aquest cas via govern, via institució ICREA, que ens va ajudant a fitxar gent, a captar gent sota un esquema d'avaluació estricte, per tant, gent molt competitiva, que quan venen estan en entorns amb màquines, equipaments, persones, grups que també volen ser molt competitius. Clar, això crea un cultiu, no?, d'idees i de creativitat, jo crec que molt, molt important. No? Sí, segurament també per captar recursos. També per captar recursos. Crec que el factor de multiplicació d'ICREA, per cada euro que el govern posa a ICREA, els que acaba recuperant en aquests entorns, perquè els entorns també són importants, no? Però també és molt alt, no recordo quan, però també és molt alt. Per tant, jo crec que són iniciatives complementàries i que s'ajuden. Segurament una sense l'altra no funcionaria. És a dir, si tu tens molt bona gent i no els dones l'entorn immediat suficient, aquella persona s'avorrirà i et marxarà. Però si aquesta persona molt bona té un entorn molt interessant, i això passa a les universitats també, escolta, això sí, va molt bé, no? Sí, i estem molt contents nosaltres amb ICREA. Sí. Jo crec que els dos esquemes, cerca i crea, retroalimenten positivament. I això, bé, també penso que és una molt bona component, no?, del sistema del nostre país. Molt bé, doncs res més, moltes mercès a tots els que ens heu seguit en línia, els que ens heu seguit a la sala, els que heu fet comentaris, preguntes i sobretot doncs, moltes mercès a Lluís Rovira, que realment esperem que sí, que algun dia siguem realment una economia del coneixement i que bueno, això ens porti doncs, a fites que ara mateix potser no podem ni imaginar en aquest país. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.